T'he pillat. A casa no t'han ensenyat que robar no està bé, nena? Però que són teus, els núvols. No. Però una vegada l'aigua entra a la meva banyera, l'aigua passa a ser meva. Si jo no tingués aquesta banyera, tu no podries omplir la teva pistoleta. Prefereixes sortir cada vegada que plou, omplir-la. I com sé que és teva? Ensenya'm el tiquet. Fa tants anys que la tinc que tothom ho sap que és meva. Doncs jo no m'ho crec. Vull que m'ensenyis el tiquet. Que crec que el té ell. Que te'l doni. El meu partit governa des de fa molts anys aquí. Ja et dic que és seva. No en tens prou amb això, nena? No. No tenen el tiquet! No tenen el tiquet! L'aigua és de totes i la repartirem entre totes. Be water, my friend.